Cada persona té el seu propi món i realitat, encara que de vegades no ho sembli. Hola, amor. Estic de camí a l'estació espacial. Ja porto uns 20 minuts de viatge i tot correcte. Tinc ganes d'acabar aquest llibre meu i poder escapar-nos aquell cap de setmana que tenim pendent. Jo també, amor. Ves amb compte, aquí dalt. No et preocupis. No hi ha res que no hagi fet el va... Carinyo? No. Carinyo, què passa? Carinyo? No. Què passa? La Terra per cap lloc. Houston, aquí la nau de transport Heràclit. Responguin. Pareix que ha patit danys bastant greus. No funciona quasi res i, respecte a lo visual, no veig ni la Terra ni res conegut. No sé on sóc. Déu meu, mantingues la calma. D'acord. No sé quant de temps podré seguir així. L'ordinador no és capaç de marcar-me quant d'oxigen queda i tinc subministres per subsistir uns dies. Però el problema principal segueixen els motors. No funciona res. Estic... atrapat. Consola, gravar missatge per a la meva dona. Gravant missatge. Carinyo, no sé si arribaràs a sentir aquest missatge. Però no sé com. He acabat anant a la deriva per l'espai. Te'n recordes que a vegades parlàvem de com de perduts ens sentíem a la vida? Doncs crec que m'he passat una mica la metàfora. No em queda molt de temps. Començo a notar l'aire viciat i quasi no queden racions de menjar. T'estimo, amor meu. I sempre t'estimaré. Bé, doncs, aquí acaba tot. Mai m'hagués imaginat que seria així. Però crec que seria el millor. No aguantaré molt més. Subjecte 32 Delta s'ha despertat. Tots els resultats han estat els esperats. Crec que és el moment de carregar una nova simulació. D'acord. Procedim amb la simulació 39? Endavant, abans de que l'haguem de sedar de nou, fa que vagi més lent. I amb aquesta, ja només ens quedarà una sola simulació per acabar amb la primera gran fase d'estudi humà.
la conquesta estarà més a prop. Efectivament, cadascú tenim la nostra realitat, però de vegades és molt dolorós descobrir-ne la veritat. Disturbingstories.com.